Hola, em dic Ellen i avui us ensenyaré el llibre que més m'ha marcat la infància, que es diu Supertiburones. Aquest llibre em va marcar la meva infància quan estava a tercer quart de l'ESO, que ho vaig llegir i me va encantar perquè vaig aprendre molt sobre animals, molt. Sobre marins, t'ensenya molt, t'ensenya tiburons i de tot. Però el que més em va agradar va ser que vaig descobrir el meu animal preferit. Està en la pàgina 45, que es diu Eunice abrudhotis. Aquest és el nom científic, però es diu Cusanobobit. I em va marcar perquè vaig descobrir aquest animal que m'agrada tant. I també perquè vaig descobrir el tiburó balena, que està en la primera pàgina, i vaig descobrir moltes coses curioses sobre els animals. I per això em va marcar, per aquest animal tan fantàstic que vaig conèixer, i per al tiburó ballena, que està en la primera pàgina. Hola, soc la Frepi Lavall i jo us voldria recomanar la col·lecció de Les Bruixes de Brooklyn. Les Bruixes de Brooklyn són uns còmics escrits i il·lustrats per Sofia Escabase. Van d'una nena que és aprenenta de bruixa que ha de canviar de ciutat ja que ha perdut la seva mare i tots els familiars que té propers. Una nit la porten a casa de les seves tietes i elles l'acolleixen. Els diferents llibres explica diferents històries que viuen juntes i en algun d'aquells llibres ensenyen els esbossos que va fer la Sofia per fer aquest llibre. Per exemple, en el 2 surten els diferents esbossos que va fer servir per fer el llibre. I en algun altre llibre també expliquen com dibuixar els diferents personatges. Per exemple, la protagonista o les seves tietes, i a mi m'han agradat. Hola, sóc en Gerard Puig i avui us vinc a presentar el llibre que em va marcar la infància, Aventures fantàstiques. Aquest és un llibre que es situa en 4 històries completament diferents amb els seus respectius protagonistes i antagonistes, encara que aquest llibre es centri també en la literatura, sobretot en lo visual, ja que cada pàgina et proposa diferents reptes, com trobar tal número de coses o diferents detalls, encara que no és tal que fàcil perquè hi ha 1001 detalls a cada una de les il·lustracions. És un llibre de literatura fantàstica i és de l'editorial Jules Verne. Encara que ara està descatalogat, segueix sent un molt bon llibre. El vaig llegir quan tenia 7 anys i em va atrapar per les seves majestuoses il·lustracions que em van enganxar i les podia mirar durant molts minuts. Gràcies per escoltar-me i adeu. Hola, m'he enganxat llegint La Resistència, un llibre molt bo, però avui no us parlaré d'ell, sinó que us parlaré de Harry Potter. És el llibre que em va marcar la infància i m'hi vaig enganxar des d'un bon principi. Vaig començar a llegir-lo, fa els 8 anys, pel confinament, i m'he llegit aquest i els 6 llibres més de la saga, tots 3 vegades, i l'obra de teatre me l'he llegit 2 vegades. Les pel·lícules me les han recomanat i me n'he vist 3, però em semblen una mica imprecises i crec que no hi ha punt de comparació amb el llibre. Tot això és gràcies, o per culpa, del meu estimat germà, que l'any anterior de que jo me'ls llegís, ell també se'ls va llegir. Hola, sóc la Nora i us vull parlar d'un llibre que ha marcat molt la meva infància, que és de la col·lecció Els diaris de la Cirera. La versió, el títol del llibre, La pluja d'estels. Aquest llibre té una col·lecció. Aquest és el número 5. A mi aquest llibre m'ha marcat moltíssim la meva infància perquè me'l llegia amb la meva mare abans d'anar a dormir gairebé cada nit i la col·lecció me l'he llegit moltes vegades. I precisament aquest encara més que tots els altres. A mi m'agrada molt perquè aquesta col·lecció explica sobre gent que troba que té una vida interessant i l'explica. En canvi aquest, en lloc d'explicar la vida d'una amiga seva o d'una bibliotecària, explica la seva vida. És molt interessant la seva vida perquè el seu pare es va morir quan ella era molt petita i explica com s'ho ha anat agafant i
de com ara viu la pèrdua del seu pare, de com era el seu pare i això, i inclús parla de la seva mare. Aquest llibre és molt interessant perquè, com podeu veure, hi ha una part de diari, del seu diari, de lo que ella parla de cada dia escriu, a una part de còmic, ¿vale? Com podeu veure, una mica de còmic hi ha, ¿vale? I la part de diari. Aquest llibre a mi m'encanta i us el recomano moltíssim. És preciós i té un final superbonic. També hi ha una part especial d'aquest llibre que explica com comença a fer una volta al món, que és preciós. Jo us el recomano molt i que és adequat per totes les edats. Bueno, adeu! Hola, jo soc la Vinyet i tinc 12 anys i us vull explicar un llibre que a mi em va agradar molt quan jo tenia més o menys 10 anys o 8 o por ahí. I era tota la col·lecció de llibres de Jerónimo Stilton, del Regne de la Fantasia i tots en general de Jerónimo Stilton, i em van agradar molt perquè tenien molta fantasia, estaven molt ben explicats i la història em va agradar molt i me'l llegia sempre. I hi ha que són més gruixuts que altres, hi ha que tenen més lletra i menys, i són més o menys així. I ara us ensenyaré la meva col·lecció. Aquí tenim una col·lecció de Jerónimo Stilton, que aquí hi ha molts del Regne de la Fantasia i aquí hi ha uns altres de Jerónimo Stilton, i si anem aquí hi ha els més prims que hi ha, que aquests me'ls llegia de més petita, i aquí hi ha de l'altra col·lecció, que és el de T.A. Stilton, i aquí n'hi ha unes edicions especials. Doncs aquests són els llibres que jo em llegia de petita i els que més em van emocionar i em van agradar més, i això espero que us hagi agradat molt. Adéu!